Avui recomanem un còmic de coneixements. Es titula El teatro del cuerpo humano i està escrit i il·lustrat per Maris Wicks. Explica una obra de teatre en 11 actes i cada acte correspon a un sistema del cos humà. Comença amb el sistema ossi i acaba amb els sentits. El presentador d'aquesta obra de teatre és aquest esquelet, que és un personatge molt divertit i que anirà convidant els diferents actors del cos humà. Com podeu veure, és molt colorit i ja us dic que molt divertit. Aporta moltes dades, és rigorós amb la informació i també hi ha algunes curiositats que va explicant, com per exemple les diferents teories sobre per què badallem. Al final hi ha un glossari bastant complet amb paraules relacionades amb el llibre i amb el cos humà i amb una definició per fer-ho més entenedor.